comissió d'investigació per averiguar el perquè de les explosions de color del planeta Terra. I hem arribat a la conclusió de que les explosions de color són producte d'un costum que tenen els humans, i és ballar i cantar. És així, no? Vosaltres sabeu què és ballar? Què aneu a saber? Si en el planeta K ningú balla, ningú sap què... Samba, mou la cintureta. Samba, atenció, poseu les mans al cap. Samba, doneu una volteta. Samba. I ara tots a votar. Ei! Continuem la fila! Vinga, ei! A votar, a votar! Atenció, atenció! Cap contra cap! A veure, però no teniu que deixar de ballar. Cap contra cap, vinga, busca una parella. Mira este chique, que bonito. Vinga, sí, sí. Molt bé, atenció! Cul contra cul! Però no ho deixeu de manejar el culet. Atenció, colze contra colze! Atenció, atenció! Xenoi contra xenoi! A veure com se ballen els xenolls! Molt bé! Atenció, atenció! Esquena contra esquena! Quan jo siga gran hauré de treballar i un bon ofici he de trobar. Em pregunte com treballa un director d'orquestra? Sempre treballa amb el cap. Tata-xin, tata-chan, ara jo soc director. Tata-xin, tata-chan, utilitzant el cap. Tata-xin, tata-chan, ara jo soc director. Tata-xin, tata-chan, utilitzant el cap. Xuta tu, xuta allà, ara jo soc jugador. Xuta tu, xuta allà, utilitzant els peus. Raca-ri, raca-rac, ara jo soc un fuster. Raca-ri, raca-rac, utilitzant el braç. Xopo-xip, xopo-xap, ara jo soc un pintor. Xopo-xip, xopo-xap, utilitzant les mans. Tico-tic, tico-tac, ara jo soc escriptor. Tico-tic, tico-tac, utilitzant els dits. Molt bé! Si menys tenim que demostrar que la Terra és una inutilitat i que hi ha que invadir-la. No. Lo que tenim que fer és aconseguir que se'n vaig al general. Clar. Ja ho sé! Mireu. Al general Crater li passa el mateix que al capità Garfi. Al general Crater, el que més odia i no pot escoltar gens de miqueta és el tic-tac d'un rellotge. Quan sent el tic-tac, se posa tots els colors i se'n va fugint. Així que... Tic-tac, tic-tac, canta el tiqui-tac, tic-tac, tic-tac, el temps no pot parar. No pot parar. Tic-tac, tic-tac, el general se'n va. Tic-tac, tic-tac, el general se'n va. Tic-tac, tic-tac, canta el tiqui-tac. Tic-tac, tic-tac, el temps no pot parar. Ole, sí, ho hem aconseguit, amics. A l'abordatge,